Molt bona mascletà, enhorabona pirotècnia Aitana perquè ha entrat en tots els honors en els grans pirotècnies que disparen així en la plaça de l'Ajuntament. Era la primera vegada, hi havia expectació, també tots diuen com incidia esta mascletà. Pues molt bé, enhorabona a Juan Moyà i a tot el seu equip pirotècnia Aitana que per primera vegada i molt bé ha disparat la mascletà del segon dia de Falle.